Bien, yo solo quiero recordarles a los grupos políticos que estamos primero votando la enmienda y después vendrá el punto, ¿vale? Porque se está centrando el debate en el punto y no en la enmienda, que es lo que estamos tratando en este momento. Para que quede claro, que todo el mundo sepa lo que va a hacer. Dicho esto, lo que quiero recordar es una cosa. El Partido Popular tomó una decisión y tomó la decisión por un problema de seguridad. Y seguimos manteniendo lo mismo. Por eso hemos presentado esta enmienda. Que esta enmienda la hemos presentado nosotros mismos y a la cual nos vamos a abstener. Y que la oposición decida qué es lo que quiere hacer. Estamos dando una alternativa a la postura que nosotros entendemos que es la correcta, que es que esté en la plaza de la Chapa. El mercado ambulante es un servicio que estos señores, estos mercaderes, prestan al pueblo. Es evidente, ya ha quedado demostrado en estas semanas que ha estado en la plaza de la Chapa, que ese servicio funciona, que la gente tiene más comodidad a la hora de moverse, que los funcionarios van con sus sillas de ruedas y con los carritos estos con baterías y todo eso están mucho más cómodos y se pueden desplazar mucho mejor. No hay ninguna duda de que la decisión que hemos tomado de llevar el mercado ambulante a la plaza de la Chapa es la más correcta. Y es la más correcta y es la que más favorece al pueblo de Benetússer. Y la única intención que nos ha movido ha sido el bienestar del pueblo de Benetússer. Y ha quedado demostrado en estas semanas que el mercado ambulante es el sitio donde debe estar. No obstante, como es verdad que hay un acuerdo de Pleno en el cual salió por mayoría y el mercado ambulante debería de estar donde estaba, nosotros planteamos la moción para dar esta alternativa. Solo que con esta moción lo que hacemos es respetar las condiciones de seguridad. Y eso es todo lo que tenemos que decir. Y lo que hacemos es dar una alternativa a la oposición para que decida qué es lo que quieren hacer. Así que esto es lo que hay y esperamos a ver qué pasa mañana. Muchas gracias. Passem a la votació. Votar l'esmena. Vots a favor? En contra? Abstencions? Molt bé, moltes gràcies. Passaríem a la votació del punt únic del dia, que és la proposta que se quede el mercat ambulant a la plaça de la Chapa. Algun dos intervencions més? Sí. Ja hem desestimat la proposta de l'esmena. Ara l'únic punt que s'ha de votar és si el mercat se'n va a la Chapa. Vol dir que si el mercat no se'n va a la Chapa és que se torna a ubicar on estava i com estava. I jo, per lo que s'ha comentat per algun grup polític, adelante que anem a votar en contra de que estigui a la Chapa, volem que se torni a estar on estava, i a banda que el meu grup no va entrar en debats de que si dins d'un mes o 2 mesos hay que rubricar o no rubricar. Vosaltres pensem que el mercat té que estar com estava i continuarem pensant, tantes vegades ho duen al ple, que el mercat té que estar com estava. I entonces el nostre acuerdo sempre serà que se quede com està. L'únic punt que pot canviar és si algun dia s'obri el carrer del mercat, que està en expropiació. Si s'obri algun dia el carrer del mercat, podríem parlar de que poguera estar al voltant del mercat. Però mentre no s'obri el carrer del mercat, el meu grup sempre votarem a favor que estiga on està el mercat en aquests moments. Perquè el que no poden estar és la gent que està venent d'ambulants i la gent que està en el mercat interior esperar que si d'ací 2 mesos estudiem altra possibilitat o deixem d'estudiar possibilitats. Les solucions n'hi ha que prendre-les i n'hi ha que prendre-les aquells. Entonces, el tema és, vaig a votar en contra de que vaig a la Chapa, vol dir que el mercat el dissabte, si els demés grups voten en contra, tornarà al seu lloc el dissabte, que és on estava i on ha estat sempre, i mentre no s'obri el carrer del mercat, continuarem votant en contra de que se manegen i que se canvien res, que se deixi com estava fins que s'obri el carrer del mercat. Entonces el vot serà en contra del traslado de la Chapa. El meu punt de vista és que anem a votar en contra de que se trasllade el mercat ambulant a la Chapa
i el que passa, el que sí que no estem és perquè la situació se quede tal com està. No sabem com se pot quedar, però evidentment nosaltres sí que esperarem a que s'aprovi la normativa, o esperaríem a que s'aprovi la normativa i a veure els criteris que plantegen una nova normativa, que com a tots sabem, les noves normatives se van adequant a les necessitats cada vegada diferents de la població, se tinga que fer. Ara, el que sí que tenim clar nosaltres és que s'ha de prendre les coses o s'han de fer les coses tal com marca la llei. La llei marca uns períodes, uns temps i uns participants que estan definits. I en aquesta línia crec que és una cosa important. Les coses de les formes són molt importants. En democràcia les formes són molt importants. Hi ha coses que tenen molt de pes, però les formes en democràcia són importantíssimes i n'hi ha que complir les normes. I en aquesta línia nosaltres plantegem això. Estem oberts i creiem que s'ha de crear aquesta comissió que s'ha d'estudiar i que s'ha d'intentar millorar en tots els aspectes. El tema de la seguretat per a nosaltres no és un tema paladí, no és un tema que s'ha de quedar al marge, però n'hi ha altres temes. I entre altres està el tema de la idoneïtat en aquests moments econòmics, de separar el mercat, una sèrie de qüestions que s'han de mirar i que estem disposats a discutir-les, a parlar-les i a arribar a acords en què siga. El que no podem admetre és que es facin les coses tal com s'han fet. I en aquesta línia ens mantenim en la idea de que el mercat torne a les condicions en què estava i que a partir d'ahí se busquen noves solucions. Sí, bueno, pues desde el Grupo Socialista incidir en que, por supuesto, el voto va a ser negativo, igual que fue el día 26. Dejar claro que la posición o la postura de este grupo municipal ha sido la misma desde el primer día, no ha variado en ningún momento, aunque hay habido rumores de todo tipo, pero siempre ha sido la misma, que el mercado volviera en la misma posición a los aledaños de lo que era el mercado fijo. Y desde luego, pues aparte de votar en contra, esperar que en esta ocasión sí que se cumpla el acuerdo. Bueno, pues ja sabeu el que he dit antes, tornem a dir el mateix, però volia fer una salvetat. Així no s'està discutint si va vindre una nova llei, si va vindre una nova, no s'està discutint això. Així el que estem discutint és si el mercat se queda en la plaça de la Xapa o se queda com estava. Les propostes de l'oposició és que se queda exactament com estava. Exactament com estava significa que estiga en el carrer Miguel Hernández, a les dos bandes, i en el carrer del Febrer, a les dos bandes. I per què tot? Això és el que s'està dient. Això és el que s'està dient. Nosaltres anem a votar a favor de la nostra proposta i si la nostra proposta no és acceptada, el dissabte estarà al mercat ambulant on vol la posició. Això és un compromís de la Fundació a la proposta del Punt únic. Vots a favor? En contra? Abstenció. Quedaria concluït el tema del mercat. Simplement, antes de finalitzar, recordar que la intenció de esta alcaldía en este equip de govern sempre ha sigut respetar les condicions de seguretat basats en uns informes d'estèric municipal que són els que ens tenen que refrendar en el nostre exercici de la responsabilitat. Com que no tenim majoria absoluta, no podem actuar d'acord amb la nostra consciència i la nostra responsabilitat i simplement el mercat tornarà conforme estava, que és el que l'oposició vol, que és a dos bandes, malgrat que continuen estant vigents els informes dels tècnics que diuen que hi ha una inseguretat per a tots. Molt bon any.